Bona tarda, benvingudes i benvinguts al Centre Cívic Urgell. Avui ens trobem en aquesta taula rodona amb el motiu de la inauguració d'aquesta exposició de la mort digna il·lustrada, que és un projecte artístic de l'associació DMD, Dret a morir dignament de Catalunya. I en aquesta taula rodona podrem comptar que estava previst que vingués el senyor Jaume Sens, tinent d'alcaldia, però en el seu lloc ha vingut la Pilar Llonart, cap de servei de l'Institut Municipal de Barcelona, que ja parlarà una miqueta també des de l'àmbit de l'educació, però no sé si podrà també fer-nos 5 cèntims del tema del municipalisme i de dret que venia a parlar el senyor Jaume Sens. Després tenim aquí a la nostra taula 3 membres de DMD, l'Isabel Alonso, presidenta de DMDCAT, que presentarà l'associació, els seus objectius, què estan fent, què han fet des de fa 34 anys, que no és poc, i la seva vinculació també amb aquest projecte que hi ha de llei que està pendent a Brussel·les en aquests moments, que ara ja ens donarà més informació. La Cristina Vallès, que és la coordinadora de DMD de Girona. Ella presentarà, és la ideòloga d'aquesta exposició i ens presentarà com va sorgir aquest projecte i el camí que ha recorregut fins ara a Girona i quin és el camí que recorrerà per Barcelona i per la resta de l'estat espanyol. Xavi Ramiro, que el tinc aquí al costat, que és el president de l'APIC, de l'Associació de Professionals de la Il·lustració de Catalunya, que ens explicarà una mica sobre la seva visió artística i des del món de la il·lustració que suposa també aquest tipus d'exposició i la vinculació amb el territori i amb entitats i projectes que són tan interessants. L'Anna Hidalgo finalitzarà aquesta taula rodona. Ella és vicepresidenta de DMD i coordinadora dels grups d'educació, que ens explicarà els projectes educatius que estan vinculats al projecte i les accions que també es portaran a terme a través d'aquest projecte expositiu. Jo em presento, que m'he deixat al final, soc la Sònia Figueres, que ho poso aquí, soc la directora del Centre Cívic i m'agradaria abans de donar la paraula a la senyora Pilar Llonart és explicar una miqueta per què vam seleccionar nosaltres aquest projecte i com va arribar aquí al centre. Quan ens vam reunir ja fa molt de temps amb la Isabel i l'Anani, va ser com a principis, potser d'aquest any, del 2018, ens va interessar molt aquest projecte per les seves dues vessants. Una, pel tema de la il·lustració, que és la nostra especialització del centre en exposicions, il·lustració i obra gràfica, en la qual tenim fonamentada la nostra sala d'exposicions, els projectes que portem a termini aquí, i un altre per tot el tema social vinculat amb aquesta feina que us he explicat que fan des de fa 34 anys, que és una mica el dret a decidir com volem morir, com volem deixar aquesta vida, i tot el que implicava tant artísticament com socialment el tabú de la mort. És una cosa que ens interessava també molt. Aquí podem veure 20 obres que han estat cedides per 20 artistes, 20 il·lustradors i il·lustradores, i la seva interpretació del dret a morir dignament, d'aquesta mort digna, i com ho interpreten ells. Això em semblava, la veritat, força interessant per poder portar aquí a aquesta sala. Bé, dir-vos també que l'exposició estarà des d'avui mateix, inaugurem, fins al 27 d'octubre. Agraïm moltíssim als artistes, a la muntadora, que és la Carol Bergeret, que és fantàstica, a tot l'equip també del Centre Cívic, que col·labora sempre, i a la programadora, que és l'Ester Palleres, també perquè això pugui estar avui tal com està, i sobretot amb el Rafael Garona, que ella és la comissària i la persona que porta el projecte artístic i que ha fet també la imatge del cartell i que tindreu la sort de poder comptar amb ella en una visita guiada, que és una de les activitats que tenim programades. Bé, tenim tres activitats vinculades a aquesta exposició, perquè l'exposició no va sola, ni va sola enlloc, a cap centre, diguéssim, va acompanyada sempre d'activitats complementàries, i amb nosaltres farem una conferència del dret a morir dignament, a càrrec com a dret humà, a càrrec de l'Anna Hidalgo, el dimarts 9 d'octubre a les 7:30, un cinefòrum de Mar Adentro, que es compleixen 20 anys de la mort de Pedro, col·loqui conduït per la Isabel Alonso, del dimarts 16 d'octubre a les 6,
i una visita, com ja he comentat abans, a la Falgarona, que és l'assessora artística del projecte, que serà el 24 d'octubre a les 6. I després hi haurà altres activitats pedagògiques que farem en centres educatius, visites guiades, estem també pendents de que entitats passar-se per aquí, estem oberts a tot tipus de propostes. Bé, dit això, que no vull enrotllar-me molt, tindrem un temps per cadascú, que ho aniré controlant una mica, si us vaig així una mica perquè anem passant. Llavors comencem donant-li la paraula a la Pilar Lleonart, cap de servei de l'Institut Municipal de Barcelona. Ara? Sí. Bona tarda. Hola a tots i a totes. Benvinguts al Centre Cívic Urgell i moltes gràcies per la vostra presència avui aquí. No sé si jo no em sento, però sentiu, perfecte. En un dia tan important perquè fa la divulgació del dret a la mort digna. Abans de res, com ja hem comentat, volia disculpar molt sincerament el tinent alcalde Jaume Asens i el comissionat d'Educació Miquel Esomba, que avui havien de ser aquí i per qüestions d'urgència no podran ser. I en nom d'ells us volia traslladar algunes paraules. Des de l'Ajuntament de Barcelona és un orgull que finalment el que va començar sent una trobada amb l'entitat Dret a morir dignament s'hagi acabat convertint en una línia de treball rigorosa i compromesa amb la nostra ciutat. Va ser en aquesta ciutat quan el 30 d'abril de 1993, quan Ramon Sampedro, afectat de tetraplegia des de feia anys, va presentar al jutjat número 5 de Barcelona la seva petició d'autorització perquè li fossin subministrats els fàrmacs necessaris per acabar amb el seu patiment físic i psíquic. Una demanda que, com sabeu, li va ser denegada. Per tal de lluitar contra aquestes injustícies i totes les que s'han anat succeint des d'aleshores, hem volgut que 25 anys després Barcelona també sigui pionera en la defensa d'aquest dret. Ara, fa uns mesos, Barcelona va ser la primera ciutat de l'Estat en aprovar una declaració institucional que reclama a l'Estat la despenalització de la mort assistida. I amb aquella declaració ens posaven l'Ajuntament de Barcelona en disposició dels veïns i veïnes i de les entitats per poder-les acompanyar en aquest procés. Avui és un bon dia per recordar que les últimes dades que hem trobat sobre aquesta fita són d'una enquesta CIS del 2011 en què un 77% de la població espanyola està a favor de l'eutanàsia. Com de fet ja es practica en diferents països com Holanda, com Bèlgica, com Suïssa, pioners amb aquest dret de la regulació del dret a la mort digna. Però el nostre compromís va més enllà i com a administració propera, pròxima a la ciutadania, volíem divulgar aquest dret. Per això hem facilitat, com ja sabeu, també el document de voluntats anticipades a les nostres oficines d'atenció a la ciutadania i per això avui estem aquí amb aquesta exposició i agraïm que ens hàgiu convidat. Ens preocupa que només un 1,43% de la ciutadania de Barcelona, a data de l'any passat, havia fet el document de voluntats anticipades i per això vam creure, juntament amb els companys de l'entitat, que havien de reforçar la part de promoció, de divulgació i d'educació. L'exposició d'avui, amb aquests dibuixos tan, no sé la paraula, perquè són emocionants, jo diria, i tan preciosos, vol ser un cant a la vida digna, que per ser-ho ha de tenir una mort digna. Vol ser alhora un element pedagògic per a la ciutadania i sobretot per a les escoles. I és aquí on l'Institut d'Infància Municipal d'Infància d'IMEC, no sé si el coneixeu, doncs volem continuar treballant amb aquesta línia, des d'aquesta pedagogia cívica, i perquè ajudi a trencar aquest tabú de la mort. No només dins de les escoles, sinó fora de les escoles. I ens fa especial il·lusió que properament aquesta entitat entrarà a formar part del nostre Consell d'Innovació Pedagògica, estem pendents d'acabar una tramitació, i des d'aquest Consell podrem continuar treballant. De fet, nosaltres ja tenim una sèrie de línies que ja fem, insisteixo, dins de l'escola, fora de l'escola, tenim la biblioteca Artur Martorell, oberta a tots vosaltres, on tenim llibres específics, una maleta viatgera, una maleta pedagògica, per tractar el tema, tot i que ens queda molt camí a fer, i necessitem de recursos i d'informació, però sí que el nostre repte seria que això pogués arribar i poder treballar de forma
transversal i amb el rigor que requereix. Per tant, volem en definitiva vèncer a poc aquest tabú de la mort i fer d'aquesta lluita una lluita dels drets humans. Ens fa molta il·lusió que aquesta mostra sigui itinerant a Barcelona i que a més tingui la possibilitat de sortir fora de l'Estat i de fer ruta per altres pobles d'Espanya, com ens han confirmat recentment que aniria a Galícia i a León, si no m'equivoco. I bé, de Salamanca, perdó. I bé, sense res més a dir, o per sumar-me després a altres coses que puguin sortir a la taula, doncs això, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat i moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Jo soc la següent i com hem parlat abans, doncs la idea és, jo us parlaré una miqueta de l'associació Dret a Morir Dignament i començaré repetint el que ja s'ha dit aquí, però és que realment hem de presumir que es va fundar l'any 1984, és a dir, que ja són 34 anys d'història lluitant pel dret a l'eutanàsia, al suïcidi mèdicament assistit i a la mort digna en general. Aquí teniu en aquesta diapositiva les persones que han sigut presidents de Dret a Morir Dignament a nivell estat espanyol i a nivell federal, quan es va organitzar com una federació, i passarem molt ràpidament. Volia destacar que en tota aquesta història la nostra associació ha fet incidència política. És a dir, moltes vegades les lleis sembla que surten només del Parlament, però primer que sabem que hi ha iniciatives populars que porten les lleis al Parlament, però que també hi ha associacions que fan de lobbies buenos, ¿no? Nosotros sempre diem de lobby bueno, de lobito bueno, perquè estem tot el dia intentant que les lleis marquin avanços en la manera de morir. Llavors s'ha de dir que en el cas de la llei del 1986, que va ser la primera llei que va reconèixer drets del pacient en un text legal i es va reconèixer la possibilitat de renunciar a un tractament, clar, és que ara ho diem i sembla increïble, però abans d'això no es podia renunciar a un tractament. A la llei del res lluc ja es va poder renunciar, és a dir, vam prendre la nostra autonomia i vam poder renunciar a un tractament. És veritat que havies de demanar l'alta hospitalària. Les relacions d'Ernest Lluch amb DMD, amb el president de DMD, a més en aquell moment, eren molt importants i sabem que la nostra associació va influir en això. Després, només destacaré algunes petites dades perquè hem dit que tenim el temps limitat i és veritat, perquè us veurem en l'exposició. Volia destacar una altra data molt important, que és el 1993, en què Ramon Sampedro va trucar a la nostra associació. Ramon Sampedro el que va demanar a DMD és ajuda per morir. Ell el que volia era, després de 25 anys tetraplègic, volia acabar amb la seva vida. La nostra associació en aquell moment li va dir el que tu ens demanes no podem ajudar-te a morir perquè és il·legal a Espanya, però el que sí que podem és ajudar-te legalment a portar el teu cas als tribunals. Per això, el primer lloc, perquè en aquell moment la seu de DMD estava a Barcelona, que era on més havia crescut, era Catalunya, per això la primera demanda de Ramon Sampedro es va fer als jutjats de Barcelona. Com sabeu, els jutjats de Barcelona van dir que no eren competents, es va seguir la demanda a la Corunya, sempre acompanyat per la nostra associació. La Corunya el va denegar el permís per ser ajudat. Ell deia, una persona que no sigui tetraplègica es pot suïcidar ella sola. Per tant, per reconèixer la meva igualtat com tetraplègic, com que jo no puc fer sol, el que vull és que no persegueixin la persona que em pugui ajudar. Era la seva demanda simplement com un dret a la igualtat personal. En aquell moment es canvia, DMD va presentar una redacció alternativa al Codi Penal precisament ja per despenalitzar l'eutanàsia. Si en aquell moment s'hagués concebut, Espanya hauria sigut el segon lloc del món en tenir legalitzada l'ajuda a morir després d'Oreó. Hauria estat meravellós com va ser la llei del matrimoni homosexual, aquesta idea de sentir-nos pioners que havien sigut sempre al lavabo de cola, però no va ser possible, no va ser així. El text que va proposar DMD es va utilitzar el 95 per rebaixar les penes, però no per despenalitzar l'ajuda a morir a una persona que ho demana reiteradament i que té una malaltia. I va ser en aquell moment quan ja es va presentar la primera llei d'eutanàsia a l'estat espanyol.
a veure això al Senat, en concret García Aguilera, que era un senador independent que estava per als socialistes. Atenció a això, perquè de tant en tant hi ha gent que encara diu no, això és que s'ha d'establir un debat llarg, serè... Bueno, portem debatent aquest tema inclús en via parlamentària des de l'any 1993. Bueno, el 94, molt important també, perquè hi ha tot un moviment respecte al dret al medicinament. Si no ens deixen, nosaltres ens autoapropiem del nostre propi cos i prenem les decisions. El 94 DMD va firmar un acord amb The Voluntary Euthanasia Society per a traduir al castellà el petit llibret que es diu The Parting Drugs. És a dir, si no es deixen fer-ho, doncs es prenem la llibertat per les nostres mans. Ens agrada molt més que sigui legal, evidentment per això continuem lluitant, però hi ha possibilitats de prendre decisions. El nou Codi Penal ja ha parlat d'això, que estic controlant el temps. Ramon Sampedro es va suïcidar al final amb l'ajuda dels seus amics. Molt important és aquesta pel·lícula que passarem com a una de les activitats que farem aquí, que és Mar Adentro. A veure, el cas de Ramon Sampedro, mediàticament, segur les persones aquí que som grans ens recordarem perfectament, va tenir moltíssima presència als mitjans, era un comunicador excel·lent, però la pel·lícula Mar Adentro ja va prendre, a més va ser Òscar la millor pel·lícula de parla no anglesa aquell any, o sigui que va ser aquest tema, Ramon Sampedro, tot el moviment per la mort digna internacional coneix aquesta situació i s'ha de dir que DMD va participar en el guió, en el control, o sigui, la nostra associació va estar molt present. Un dels personatges de la pel·lícula, ja ho analitzarem, que fa l'actriu Clara Segura, és el personatge de Gené Bordoia Ugarell, sòcia de DMD que tenia els contactes amb Ramon Sampedro. I Gené Bordoia Ugarell, si veniu a veure la pel·lícula, mira, la invitarem aquest dia a veure si pot venir, d'acord? És un vídeo. En el 2005, la persecució del doctor Luis Montes va posar el tema una altra vegada, li van acusar de 400 assassinats per fer coses absolutament il·legals, que és sedar a les persones perquè no tinguessin dolor en el moment de la mort. Això va ser un escàndol increïble i Luis Montes ha sigut el president de l'Associació Federal de Hecho Morir Dignamente des del 2008 fins a la seva mort, que va ser l'abril passat. Ja estic acabant. Un altre cas molt important, menys conegut, va ser el d'Immaculada Echevarría. Fixeu-vos les injustícies que té la llei espanyola ara. Immaculada Echevarría va trucar també a la porta de DMD i va dir, va trucar telefònicament i va dir, vull que m'ajudeu. Les lleis actuals van permetre ajudar a Immaculada Echevarría perquè ella depenia per viure d'un respirador artificial i les lleis actuals permeten dir, vull que em desconnectin el respirador artificial i a més no patir. Llavors a Immaculada Echevarría, de totes maneres, les lleis diuen això, però el seu cas va acabar al Tribunal Supremo de Galicia i a l'Hospital de Sant Juan de Dios, que era on estava, li van dir que no la desconnectarien. Ara l'Església està dient, l'eutanàsia no, però la desconnexió sí, si estem totalment a favor. Immaculada Echevarría va ser traslladada de l'Hospital de Sant Juan de Dios a l'Hospital Públic per poder fer una cosa legal, com era demanar la retirada del suport vital. DMD estava amb ella. L'article 20 de l'Estatut de Catalunya és importantíssim, no tenim temps, DMD va estar allà. Un altre judici per eutanàsia va ser el 2009, continuem. En el 2016, dues persones de DMD van ser condemnades per jutjat d'Avilés per ajudar a una persona a morir, o sigui que veiem com les lleis tenen conseqüències i ens treuen la llibertat inclús d'ajudar. I ara estem en un moment d'optimisme, segurament esteu sentint, que en el 2017 el Parlament de Catalunya va enviar al Congrés dels Diputats una proposició de despenalització de l'eutanàsia, una proposició de llei, i que és la primera vegada que... Ara no passa. És la primera vegada... és igual. És la primera vegada que el Congrés dels Diputats admet a tràmit... Perfecte. És la primera vegada que el Congrés dels Diputats admet a tràmit discutir la despenalització de l'eutanàsia. Això s'ha sumat a una proposició de llei del PSOE, o sigui que ara tenim dues iniciatives legislatives al Congrés dels Diputats i podria ser que abans, si aquesta legislatura no acaba molt aviat,
poguessin tenir la llei. Per acabar, dir el que també s'ha dit al principi, no sé si està bé, sí, no? Ets tu? Vale. Bueno, una cosa molt important per la qual estem avui aquí és que DMD ha iniciat, això sí que podem dir que ha iniciat, perquè les relacions amb l'Ajuntament de Barcelona han sigut molt bones sempre, però ara hem iniciat municipalisme, política municipalista. Al 2017, una sèrie d'ajuntaments, entre d'altres dos pels que estem avui aquí, l'Ajuntament de Barcelona, que ens acull en aquest centre cívic, i l'Ajuntament de Figueres, d'on ha partit l'exposició, van fer declaracions institucionals pel dret a morir dignament. I el 2018, mireu, ja no es veuen ni els noms, perquè això va, quantitat d'ajuntaments catalans s'estan sumant i aquesta suma és un compromís a fer pedagogia cívica i ens permet organitzar un munt de xerrades. Aquesta exposició anirà a Lleida, anirà a Tarragona, anirà a Mollet, anirà a Salamanca. És a dir, que tota aquesta política municipalista ens està ajudant a posar en valor aquesta idea del dret a morir dignament i en pau. Bé, l'exposició, molt en un principi, va ser pensada com una manera de sortir de la imatge molt estereotipada que teníem com a associació, que hi havia com a associació. O sigui, cada vegada que feies un article del diari o cada vegada que sorties als mitjans de comunicació, el que et posàvem per il·lustrar-ho eren unes mans agafades, un xiprer, un hospital, o un cementiri directament. Llavors, esclar, nosaltres una mica la idea que volíem, a part de trencar aquesta imatge, era tenir un mitjà per connectar amb gent d'edats i dinàmiques molt diferents. Per tant, l'incentiu aquest d'iniciar una conversa sobre el tema de la mort també hi era. O sigui, hi havia l'apartat plàstic i l'apartat de contingut. Evidentment, el contingut, com sempre, era el que cal trencar el tabú de la mort per poder arribar a decidir nosaltres dignament el nostre futur. Això era. Però la idea aquesta de la qüestió de la imatge hi era. L'Ajuntament de Figueres, tota la qüestió de la moció que ens va parlar del tema, i ens va cedir un local magnífic, que és aquest que surt a la fotografia. En aquest local, que és on va haver-hi la primera exposició, juntament amb la Verona, tal com deia, la Guagua, que es va encarregar de coordinar tota aquesta part més artística de l'exposició, ens vam embarcar en el projecte. Avui l'Agua no està aquí perquè està de viatge, en un lloc que fa molta enveja, i no us ho dic, però... Vam pensar, amb l'Alba vam pensar en la il·lustració o el mitjà, perquè d'alguna manera la il·lustració amb una imatge t'explica una idea molt complexa i això es pot comprovar mirant les obres. O sigui, amb una imatge a vegades molt senzilla, hi ha imatges que realment són molt clares i altres que són molt simples, doncs t'expliquen una cosa molt complicada. El resultat, com podeu veure, va superar les nostres expectatives, la generositat, el cedir la seva obra, tots els artistes van cedir gratuïtament la seva obra i no van cobrar res per aquesta feina. La qualitat, la professionalitat que han mostrat totes les persones que hi han participat ha sigut immillorable. El mantenir els plaços amb una feina que no vas cobrar, per exemple, l'acceptar la idea del paràmetre de sortida, perquè clar, aquí hi havia alguns paràmetres de sortida que es van donar als il·lustradors i il·lustradores, era la mida, el paper com a suport i un únic tema que era què et sembla, com pots expressar tu, què és la mort digna per tu. Aquí, vull dir, a part de tot, acostuma a ser gent bastant joves, els il·lustradors i il·lustradores,
ja veieu que són molt diversos en estil, això es va buscar moltíssim, i la forma després, perquè fins i tot se'ls va demanar que ho expliquessin, que expliquessin en paraula el que per ells era la mort digna. Clar, demanar-li a algú que es dedica al món de la il·lustració que ho expliqui en paraules sembla una mica un contrasentit, no? Però jo us aconsello moltíssim que agafeu un catàleg i que us llegiu amb tranquil·litat les explicacions perquè són fantàstiques. De veritat que el com ells ho han expressat de forma plàstica però també de forma escrita d'una manera meravellosa. Ara ja m'he perdut, ja no sé què hem dit. Sí, l'exposició va sortir amb idea de ser itinerant i és itinerant, està molt bé, va sortir primer al gener, va estar a Girona, a Figueres, després va anar a Girona, va tenir el suport de l'Ajuntament, el suport de l'Ajuntament de Girona ha fet també una moció de suport. Vam anar a Sant Narcís, al Centre Cívic de Sant Narcís, on amb la col·laboració dels artistes de la volta es va fer una exposició molt particular, molt maca, que estava com dividida pels seus espais. Després vam anar a un lloc fantàstic, que era la Casa Cultura, que és un lloc excepcional. No sé si m'ho digues, quan ja ara està a Barcelona. No, i a Barcelona vam estar al Niu. El Niu és una sala d'exposicions molt petita i molt maca, que hi ha al Poble Nou, que tots els il·lustradors i il·lustradores la coneixen i a l'Alba li feia molta il·lusió i doncs va ser aquesta la reunió. Ràpidament vam veure que l'exposició, que és com un regal que ens han fet, l'havíem d'aprofitar al màxim. Llavors es van fer una unitat didàctica per facilitar la visita dels grups escolars, però les visites ràpidament es van ampliar a grups que no havíem previst nosaltres. No vam tenir monitors i monitores de temps lliure, grups de mestres, d'estudiants d'infermeria, d'assistents socials, grups d'infants molt petits que vam fer tallers d'il·lustració, que va ser genial. I arrel de parlar amb els mestres i els professors i professores que venien, ens vam donar compte que a les escoles costava moltíssim de parlar aquest tema. I arrel d'això vam preparar unes maletes pedagògiques i unes unitats didàctiques que després la Nani us explicarà, que es venen a sumar a tots els materials que des d'educació de l'associació ja s'havien anat elaborant. Els centres educatius, abans dic que no es parlava, no, sí que es parla. Es parla quan, per desgràcia, hi ha hagut un bon problema. Però llavors es parla del dol. Clar, no es parla de la mort. El departament, si no ho sàpiga, ho sap, a través dels TRPs, tenen un munt de recursos per parlar del tema del dol. És més, t'envien un equip directament a l'escola per fer una atenció. I estan molt ben muntats, són gent fantàstica i molt professionals excel·lents. Però nosaltres volem parlar de la mort des d'un altre àmbit, des de l'àmbit de la mort com a part essencial de la vida. És així com hauria de sortir els currículums. Aquests currículums espirals que figura que hi haurien d'haver a les escoles, doncs el tema de la mort hauria de ser un tema que s'anés treballant de forma espiral perquè els nens anessin aprofundint amb tranquil·litat en el tema. Nosaltres a les escoles sabem com neix un esquirol, com es reprodueix, què menja, però no sabem com es mor. Mai es mor. A l'esquirol, a l'escola mai es mor. És una cosa que no surt a les escoles. Per tant, doncs, hi ha de sortir perquè la pèrdua existeix, els nens i nenes es troben en la frustració i, per tant, han de tenir els mecanismes per enfrontar-s'hi. I això és el que nosaltres, a través d'aquest treball de la gent d'educació, a través d'aquestes unitats didàctiques, que allà tenim una mostra i que estan penjades a la nostra web, doncs podem... Ai, no he veritat això. Sí, aquí veiem a l'Alba. L'estructura de les visites normalment sempre l'havíem fet amb dos blocs. Quan venien instituts o quan venien grups escolars o del que sigui, de l'infermeria. El que fèiem era un apartat com de plàstica, aquest concretament, com que era d'educació visual i plàstica, doncs clar, vam fer molta més esmena, llavors hi havia com un apartat més de plàstica i un apartat més de contingut.
ens ho repartíem, anàvem contestant les preguntes, llavors si eren més de plàstic ho feia l'Àlvar, si eren més de contingut ho feia jo, no? Què ens suggereixen els colors, les formes, l'estructura, què ens volia transmetre la il·lustradora o l'il·lustrador, quins sentiments ens desperta l'obra, no? Havia sortit l'angoixa, la serenitat, la pau, la desesperació, l'alliberament, vull dir, coses que els nens i nenes parlaven i preguntaven, no? Quina lligava més amb la teva manera de veure què és una bona mort, no? A vegades fem servir mort digna i a vegades bona mort, segons l'edat dels nens i nenes, doncs a vegades ho entenen més i pots situar més, no? A vegades coincidia el que per ells els agradava més, potser no era el que explicava exactament el que ells entenien, no? Perquè, clar, ningú entén igual el que és la dignitat al final de vida. I això és una cosa per les que, clar, quan diem ha de decidir la persona, té en aquest sentit. Cadascú té el que per ell és la seva forma de dignitat d'afrontar aquest últim moment. Bueno, els nens i nenes es fixaven en detalls increïbles, vull dir, des dels animals que surten, les flors, les claus, i si després busqueu claus, allò que volia una font, perquè ells van tenir-ho claríssim, una nena ens va dir, és tenir la clau del moment. No, de veritat. Bé, això, sobretot en els grups grans, ens va portar a parlar del no retorn de la mort. Clar, sabeu que els nens i nenes petits, els molt petits, per ells existeix el desmorir-se. La gent es mor i després es pot desmorir. I això ve molt representat, sabeu, el Correcaminos, quan li queia la pedra a sobre, al cap d'un moment feia plop i seguia corrent. Doncs el desmorir-se, els adolescents, d'alguna manera, quan en parles, evidentment no el tenen aquest sentiment, però val la pena parlar-ne perquè la mort és una cosa definitiva. O sigui que s'ha de tenir respecte en el tema. Quan parles amb adolescents sempre tens aquí a la retaguardia la idea de suïcidi. El suïcidi, que és una lacra terrible que tenim en la nostra societat amb gent jove, doncs va donar per preguntar molt. Vam preguntar i va sortir moltíssim el tema. El que vull dir és que en general l'exposició dona per parlar de moltes coses. Vull dir, quan és amb gent jove, moltíssim. O sigui que, d'alguna manera, aquest enfoc que li volem donar que ara el món de l'educació és important en aquest sentit. I per tots i totes vosaltres, és un moment, és una excusa, aquest regal que ens van fer els il·lustradors i les il·lustradores, que en veig uns quants aquí, i estic saludant aquí, encara que no és això, doncs és un regal fantàstic i una bona excusa per parlar de la mort i per tenir present que és una cosa important a la vida. Esperem que us agradi. Xavi. Ai, no he passat les diapos, No, però nosaltres van passant. Jo et passo les diapos i que has dit tu. No, ja les passo. Me n'he oblidat, heu vist que maco que es veia, Tots van passant. Però són molt maques, ara les estan veient. Ara El teu camí. Bé, jo he tingut la sort, moltes gràcies per convidar-me a estar en aquesta taula i compartir amb vosaltres aquest moment. Jo he tingut la sort d'estar a Figueres, a l'Expo de Figueres, a la de Girona, a la de Barcelona, i quan jo aneu a Nova York, Tòquio, tot això, perquè clar... Però abans has de passar per Salamanca, si no... Tota la ruta. I ha estat molt mal per mi poder anar veient com aquesta exposició ha anat fent-se important i ha anat recorrent llocs. És maco perquè tinc amics que il·lustren i perquè per mi sempre és important. Valoro molt que la il·lustració sigui reconeguda com un bon llenguatge de la comunicació. De vegades hi ha un tema molt espinós amb el tema de la il·lustració que és, i m'ho pregunten moltes vegades, que no hi ha ben bé una definició exacta, però jo tinc la meva, quan és un dibuix i quan és il·lustració. Perquè clar, abans tothom dibuixava i ara és una tothom il·lustra. Què passa aquí?
Bé, per mi la diferència que hi ha és que la il·lustració és quan es fa una mena, com ho diria, com de traducció d'un idioma o d'un llenguatge que és més el verbal o més l'escrit, el de les paraules, perquè ens entenem, i el traspassem a un altre llenguatge que és el de la imatge, el dels dibuixos, de la gràfica. Són dos llenguatges humans que tenim les persones, però són molt diferents. Aleshores, aquest procés de traducció d'una idea a una imatge, per mi és una mica de les delícies de la il·lustració, però també és un tema complicat, és un tema que de vegades dona molt de goig, de vegades fa patir molt, perquè la creació té aquest punt que a vegades dona gustet i de vegades dona patiment, perquè no és fàcil realment. Bé, aleshores, aquest és un tema que jo crec que devia ser especialment desafiant, no sé si per tothom, però segurament per una gran part d'il·lustradores i il·lustradors que han participat en aquesta exposició, perquè és un tema important i perquè de cop i volta no volem, doncs això, no volem anar al xiprer, no volem anar a l'hospital, i a la vegada primer hem de mirar dins nostre i dir, bueno, realment què és el que penso, què és el que sento, quina és la meva perspectiva. Llavors això ja és dibuixar, també. Encara no hem agafat el llapis i el paper, però aquí ja estem una mica dibuixant i jo crec que és la part potser de vegades més complexa. Abans comentava que tothom és normal, es fixa en la tècnica, en el dibuix, però jo crec que la part més complexa de vegades és abans, què faré? Ostres, m'ha posat què és l'amor digne per tu, i segurament és una seria tornar a casa pensant què faré? Anar fent esbossos, El títol per ser em sembla deliciós, perquè penso que això de l'amor digne il·lustrar i això com de coma, que realment dignifica l'amor i dignifica la il·lustració també, trobo que m'agrada molt. Aleshores és un tema desafiant i tot aquest procés que us he explicat de crear la il·lustració, i una altra cosa molt maca que jo crec que té la il·lustració és que, clar, d'aquest procés, d'aquest patiment o de gaudi, segons la persona, segons el moment, neix una obra, aquí en veiem unes quantes, que són totes absolutament diferents. Perquè, clar, passen per aquest filtre de la subjectivitat i el que fem amb la il·lustració és un vestit a mida, una imatge, una visió absolutament personal, única, com fa l'art en general, que jo trobo també que és una cosa molt interessant, perquè anar mirant les il·lustracions i anar veient que cada persona té una perspectiva diferent, seva pròpia, d'un tema tan important com és l'amor i l'amor digne, significa, ens demostra una mica, ens il·lustra quantes perspectives diferents hi ha, o que hi ha tantes perspectives diferents com a persones. Jo crec que això també ens enriqueix moltíssim. Aleshores, ja per acabar, també vull agrair a l'Associació de Dret a Morir Dignament que hagin fet servir la il·lustració com a eina de comunicació. Des de l'associació insistim molt en això perquè creiem que la il·lustració és una eina fantàstica per comunicar-se, precisament per tot el que us he explicat, perquè el resultat és una cosa única i perquè comentàveu també, com tot art gràfic, no està tot explicat, sinó que hi ha com un misteri darrere que s'ha de descobrir. Jo crec que això ajuda encara més a la comunicació i atrau més a les persones. Així que us agraïm-vos un altre cop que m'heu convidat i espero que gaudiu molt de l'exposició i de les il·lustracions. Bona tarda. A mi també em fa molt... Ara sí. Doncs deia que a mi també em fa molta il·lusió estar aquí en aquesta inauguració perquè em confirma una qüestió que fa temps que vaig comprovant i és que la mort no és una qüestió
que es comenci a pensar en ella quan et jubiles. De fet, la gent jove té un gran interès per gestionar i per decidir tota la seva vida i, naturalment, també per al final. La magnífica resposta que hi ha hagut d'aquestes i aquests il·lustradores i il·lustradors professionals molt joves, tant com se'ls va fer la proposta, demostra això. De fet, tenim mostres molt sovint. Ara hi ha una altra que ja podem anar anunciant perquè aviat s'està ja en fase de muntatge d'un curt que es diu La Dignitat, d'un director magnífic i molt jove, que és David González, que quan va veure el suïcidi filmat com a denúncia de José Antonio Arrabal, immediatament va pensar que volia fer un curs sobre aquest tema, que segurament a començament del proper any ja ho tindrem i podrem també fer l'estrena. En el grup d'educació de l'UNB portem ja 3 anys trencant el tabú de l'amor a l'ensenyament. Com s'ha dit abans, l'amor ja es toca, però es toca la gestió del dol. Nosaltres el que volem és naturalitzar l'amor com part de la vida. L'alumnat té un contacte constant amb la mort, però és un amor banalitzat. És l'amor a través dels mitjans de comunicació que, com deia la Cristina, molts cops sembla que pots morir-te i desmorir-te. De fet, és un amor que pot ajudar a crear persones molt poc empàtiques, que no, diguem-ne, saben ser solidàries amb el dolor de les altres persones i acompanyar aquest dolor. De fet, mentre hi ha aquesta presència constant, el que no hi ha és la reflexió sobre l'amor real, sobre aquesta part que és inevitable per tothom, per nosaltres mateixos i per les persones que ens envolten. De fet, sí, fa temps que es diu que la vida ha entrat a l'escola, en part és veritat, però falta l'últim capítol. Aquest es treballa ben poc i és fonamental que es treballi. Ara que es parla tant de la importància dels diferents tipus d'intel·ligència i de que necessitem persones col·laboradores, cal treballar l'amor com a part de la vida. La consciència de la nostra vulnerabilitat ens fa éssers més empàtics i solidaris. De fet, quines coses s'han d'introduir a l'escola? És fonamental introduir el dret a la disponibilitat de la nostra vida i del nostre cos. L'autodeterminació biològica. Es parla de la capacitat de decidir dels pobles, però hem de treballar aquest tema a l'escola. De fet, poder decidir quan la vida ja no té sentit i poder tenir l'ajut per acabar plàcidament és fonamental. A més de la qualitat de vida, hem de parlar de la qualitat de mort. És un altre concepte, un altre tema que hem de tractar. I no es tracta només de la pròpia vida. Com hem dit abans, és fonamental el tema de la empatia, i si a l'escola es donen eines per ajudar a conviure, hem de donar eines i treballar el com morir, que és un concepte que Fernando Marín, que és un company de Madrid, va introduir i el trobo fonamental. Saber acompanyar en el procés de final de vida, saber acompanyar en un amor el més plàcida possible. De fet,
Ara sabem que en general s'aparta les criatures de l'experiència de l'amor. Fa una generació les criatures i els pobles potser estan encara més, diguem-ne, en el procés de mort, per aquí se les aparta. És important que estiguin en contacte amb aquest procés. Aleshores, què hem fet i què fem per trencar aquest tabú? Hem fet materials, hem elaborat materials al llarg d'aquests anys, materials que finalment van fer possible fer aquest monogràfic, que teniu allà també i el podeu agafar, un monogràfic l'any 17, al maig del 17, de la revista Perspectiva Escolar, sobre el tema de l'amor. Aquests materials són molt variats per diferents nivells educatius, per diferents àmbits de treball, per tant assignatures com a tutoria, etc. Hem fet activitats amb l'alumnat, ja que hem elaborat uns materials i els hem posat en pràctica. I, com deia abans, sempre fent aquestes activitats ens adonem de la recepció que hi ha per part de l'alumnat. És un tema que els interessa moltíssim i fan preguntes i discuteixen i hem fet tot tipus d'activitats. Fem debats sobre l'eutanàsia, fem tallers analitzant casos reals, cinefons, etc. També hem fet formació del professorat, que això ens interessa moltíssim, perquè no ens interessa anar nosaltres sempre al centre, sinó que sigui el propi centre qui ja ho introdueix al currículum i es treballa. Com hem dit abans, entorn a aquesta exposició hi ha tot un projecte pedagògic. Un projecte pedagògic que es va començar a Figueres amb l'ajuda d'Eduxarxa, que és una cooperativa que elabora material didàctic. Estan fetes unes unitats didàctiques que permeten treballar també a tots els nivells. Evidentment, des del punt de vista de la visual i plàstica i de les assignatures de plàstica, això és una meravella, però permet treballar filosofia, literatura, des de tutoria, des de qualsevol. També s'ha fet una maleta pedagògica amb reproduccions per, diguem-ne, si un centre no té a l'abast l'exposició, poder-la treballar sense tenir directament les obres. De fet, amb tot això, finalment, com ha dit ella, hi ha les visites guiades aquí, que no és només per centres educatius, pot ser per qualsevol grup que vulgui una visita guiada. Amb tot el que hem comentat, suposo que heu vist que és un luxe disposar d'això i disposar del que ens han oferit aquests professionals, aquests il·lustradors i il·lustradores, joves i creatius. Isabel. Deia que són joves a veure, és que era molt maco que veiessin per acabar, però som, deia, joves i amb idees noves, però a la vegada, que no es pot, a la vegada, sí, no, sí, passa la següent, aquesta, volia veure que veiéssim aquesta obra en què, com dic, són joves tot connectats amb la tradició, perquè en aquesta obra l'artista ens aporta l'humor àcid de Francesc Pujols i diu que no ens fem il·lusions, som molt en vacances, però a més, però a més
diguem-ne, us situa en la cultura mexicana, on sabeu que l'amor està present en la vida quotidiana. I això em dona peu per acabar amb una frase del darrer llibre de Jesús Moncada, que també, a més, agafa un fil que hi ha aquesta exposició, que és, diguem-ne, el cicle, el fil de la vida del naixement de l'amor. El Jesús Moncada diu: en un tret i no res, passem d'embrions sincers a calaveres atòmiques. Doncs bé, en tot això espero que tingui molt recorregut això i que ens desvolveu amb demandes de Vicent.